Un pub de Lleida impedeix entrar a un grup de joves amb síndrome de Down. Què us sembla la notícia? Mal. Mal. De molt mala educació. Sí, educació, perquè no està bé. No està bé. Tenem dret, no, verdad, chicos, d'entrar en un hotel amb els nostres compañeros o amigas o novios. Tu, Joel, que abans deies, o tu, Adrià, que abans deies que coneixeu gent que els hi havia passat? Sí, yo he visto a gente que entra en pubs y alguna vez se le ha pasado que no han dejado entrar por tener discapacidad y por tener cosas que no... ¿Qué els han dit llavors? Les han dicho que se vean fuera, que no puedan entrar, no puedan consumir. En algunos pubs he visto. Esto es vergonzoso porque si la gente quiere tomarse un café o una Coca-Cola, tienes el mismo derecho que sea discapacitado como que no. Els últims casos de discriminació que han patit persones amb discapacitat intel·lectual en hotels i locals d'oci em fa preguntar si estem fent passos enrere. En volem parlar amb Rosa Cadenas, presidenta de Vincat. Aquesta federació agrupa 300 entitats socials o el que és el mateix 30.000 persones amb discapacitat intel·lectual. Rosa Cadenas, benvinguda. Hola, benvinguda. Moltes gràcies. Són casos puntuals o n'hi ha molts més? No són casos puntuals, són els casos que coneixem, els casos que s'han reclamat, però per desgràcia n'hi ha molts que ara estan sortint darrere de que tot això ha tingut repercussió mediàtica, doncs hi ha entitats que ens comencen a explicar més coses i pensem que no és lo general, no és que passi sempre i a tothom, però no hauria de passar-li a ningú. Això de que no et deixin entrar a un local o que et discriminin per una condició no ha de ser així. Què diuen els propietaris d'aquests locals per no deixar entrar persones amb discapacitat intel·lectual? S'acullen al dret d'admissió, que tenen reservat el dret d'admissió. Tu ets propietari d'un local i hi ha una llei que diu que tu pots deixar entrar qui vulguis, però el dret d'admissió diu que no pots discriminar per certes condicions, com per ser persona amb discapacitat, per la raça, per ser dona, per ser, no sé, una persona d'un altre color, perquè és d'una altra raça, doncs això també passa, això passava molt antigament. Doncs el dret d'admissió no et permet rebutjar aquestes persones, però ells no diuen que no et deixen entrar perquè tens una discapacitat, et diuen que o perquè està el local massa ple, o perquè no consumiràs, o per certs motius que s'inventen. Aquí és on tenen una mica, ara mateix, la llei del seu bando. Llavors nosaltres el que estem intentant des de Vincat és que aquesta llei es canviï. Ara hi ha al Parlament un projecte d'una llei modificada amb la que tot això estarà molt, molt millor recollit i a més hi haurà sancions que siguin exemplars, que no sigui pagar 5 euros, sinó sancions que castiguin molt als amos d'aquests locals que no deixen entrar persones per discriminació. Què hem de fer si som en un local o en un hotel i es passa això? Trucar al 112, perquè hi hagi una tercera persona, que en aquest cas són els Mossos d'Esquadra o la policia local, depèn d'on et trobis, que ells serien els que podrien dir si realment no t'estan deixant entrar perquè estàs incomplint una norma real de dret d'admissió o simplement perquè no els hi agrades, per un motiu que no sabem perquè no els hi han d'agradar les persones amb discapacitat, alguns propietaris de locals o d'hotels. De vegades, si demanes el full de reclamacions, no te volen donar. Què podem fer? Trucar al 112. Perquè a més això sí que és incomplir la llei. No donar-te o no tenir full de reclamació és un delicte, o sigui, això és una sanció molt important pel local que no te'l doni. Llavors, davant d'això, és una mica desagradable perquè representa que tu estàs anant o de vacances o a passar-t'ho bé, tenir que estar allà amb el mòbil, ara truco al 112 perquè vinguin aquí els Mossos i els haig d'explicar la meva història. Però nosaltres sí que recomanem que durant molt temps hem callat i hem marxat a un altre lloc i que potser si fem el sacrifici i l'esforç de fer unes quantes vegades evitarem que continuï passant. I després cal denunciar aquesta situació? N'hi ha situacions que per desgràcia són indenunciables jurídicament perquè no estan si no hi ha els Mossos o la policia local que pot acreditar que realment el que està a fer és incomplir, simplement és un malestar teu, no? Nosaltres explicàvem un cas en un hotel que ens fèiem esmorzar quan no hi havia clients. Clar, si no ve ningú i realment diu que això no és normativa de l'hotel, que t'ho estan fent per discriminació, si vas al jutjat i poses una denúncia, no tens, com dirien a les pel·lis d'advocats, no tens cas. O sigui, això no és un cas, no pot haver-hi un judici. Llavors, s'ha de denunciar quan hi ha realment una evidència de que s'està incomplint una llei.
I per això caldria tenir una llei més clara i més contundent per poder denunciar més sovint. Però una cosa és denunciar, jo crec que el que s'ha de fer és evidenciar. Si no pots usar una denúncia perquè no hi ha una llei darrere, que pugui haver-hi un judici amb un advocat i una sanció, bueno, doncs el que hem fet ara, posar-ho als mitjans de comunicació, crear debat, crear que la població civil parli, no? Escolta, què està passant? Per què no deixen entrar aquestes persones en una discoteca? I llavors això ens ha anat molt bé. Heu aportat idees per a la nova llei. Què penseu que hauria de recollir aquesta llei? Doncs el que explicava abans seria una llei amb el que quedés molt clar quins són els motius pels que tu pots reservar el dret d'admissió del teu local i a més que estiguessin les sancions ben clares i que fossin sancions reals, sancions amb les que realment et fa mal. Perquè si jo no et vull deixar entrar al meu local però després haig de pagar 20 euros, doncs m'ho puc permetre. Ara, si són 20.000 euros, potser ja m'ho penso abans d'incomplir la llei. Si aquests diners haurien d'anar per causes socials, perquè tinguessin més diners per poder fer més coses. S'han fet passos enrere per estar parlant d'això en ple segle XXI? Bueno, passos enrere potser no, el que no s'ha fet és passos endavant, o sigui, ens hem quedat una mica estancats. Jo crec que passa menys, vull pensar que passa menys, però el fet de que passi és preocupant. En una altra conversa que van tenir fa temps, també em van parlar amb tu de les dificultats que tenen les persones amb discapacitat intel·lectual per trobar feina. Ara estem igual de malament o pitjor. Hem d'anar a recuperar el que teníem abans que comencés aquesta crisi. Hem d'aconseguir que les oportunitats de feina, sigui on sigui, ja pot ser en un centre especial de treball o amb l'empresa ordinària, tinguin darrere les dotacions econòmiques que permetin que no hi hagi problemes per contractar persones amb alguna discapacitat. Això és molt complicat perquè no hi ha diners i tothom demana, però DINCAT és una lluita que la té molt, molt, molt identificada i que no pararem fins que ho aconseguim. Per què és important per la societat que les persones amb discapacitat intel·lectual tinguin treball? Home, perquè el treball és com el que t'identifica amb el teu dia a dia, el que et dona l'oportunitat de ser una persona com una altra, no? De poder prendre decisions. Prendre decisions són moltes coses i una d'elles és poder-se-les permetre. Prendre la decisió de viure sol, si no et pots pagar el lloguer, és difícil no prendre aquesta decisió. Llavors el treball dignifica, el treball et dona l'oportunitat d'expressar les teves capacitats, però no parlo només de les persones amb discapacitat, a tots. Jo poder treballar és l'oportunitat que jo tinc del que jo sé fer, poder fer-ho. Llavors entenc que per tothom ha de ser així, poder tenir una oportunitat de desenvolupar les seves capacitats amb algú que produeixi uns ingressos per poder fer la seva vida al dia a dia, ser independents i prendre decisions, que prendre decisions és molt important, encara que t'equivoquis, eh? També és molt important per la societat, perquè una societat amb el que tothom tingui les mateixes oportunitats és una societat justa. I a més, el fet de que les persones siguin productives, que tinguin capacitats, ens treu d'entorn que és la part assistencial, de que ens tinguin que estar donant ajudes i pagues per no treballar. El que volem és guanyar-se el que ens donen, no que ens ho regalin. O sigui, aportem perquè som un valor social, però a més traiem despeses a l'administració amb aquestes ajudes que ens haurien de donar si no treballéssim. Què haurien de fer les empreses i els governs per canviar aquesta situació? Les empreses haurien de confiar una mica més amb que les persones que tenen aquesta categoria de discapacitats tenen més capacitats que no, capacitats sense tenir-les. Llavors hauríem de provar més de contractar persones amb alguna discapacitat, amb les ajudes corresponents, evidentment, i el govern doncs, donar aquestes ajudes i prioritzar amb aquesta situació que estem a les persones que tenen més dificultat per entrar al món laboral. Cal algun canvi en la llei que parla del treball de les persones amb discapacitat intel·lectual? Moltíssims, perquè és una llei molt antiga, és una llei que no està pensada en la societat actual i caldria d'entrada que fos una llei que potenciés això que dèiem tota l'estona, les capacitats, i no parlés de la discapacitat i de anul·lar constantment les coses positives que té la gent. I aquesta llei s'ha de modificar des de zero. Ha tingut alguna variació des que es va crear, però són molt petites variacions que no s'adapten a la situació actual. En les últimes jornades de DINCAT veu dir que l'objectiu és la transformació de les entitats. Què vol dir això? Doncs una mica amb la línia del que dèiem del tema laboral, la transformació de les entitats és que ara hem de basar com funcionem les entitats, com en aquest cas el TEP,
amb tres realitats molt importants, que és la persona que està a l'entitat, la persona que gaudeix dels serveis que ofereix l'entitat, la família, en aquest cas que és l'entorn que protegeix o que està al voltant de la persona, que va conjuntament amb la persona, i els professionals, que en aquest cas són els que fan que funcionin els serveis. Això, conjuntament amb que l'administració faci lleis més fàcils i més assequibles per a les entitats, faríem que tot el que es fes dintre d'una entitat, quan parlem d'entitat, no només és el centre especial de treball, hi ha residències, hi ha centres ocupacionals, ni a escoles, ni a serveis de lleure, doncs tot això que fos més pensat en les necessitats de la persona i l'entorn. No com s'ha fet històricament, que és creo un servei, jo ofereixo el que sigui i ja vindran, que ja tothom farà el mateix. Seria una mica centrat tot més en les necessitats de cada moment de la persona. Això seria transformar les entitats per poder transformar els serveis que tenen les entitats i que al final les persones que hi van puguin tenir una atenció de més qualitat. Com hauríem de canviar els centres de treball per fer possible aquesta transformació? Els centres especials de treball i aquest procés de transformació, pues, d'entrada és més complexa, perquè els centres especials de treball són empreses i al final de mes ha d'haver un rendiment econòmic i si anem a fer moltes coses rares potser aquests diners no arriben perquè no tenim clients i no els hi hem venut coses, però també podem fer aquesta transformació buscant feines que estiguin més adaptades a les capacitats de cada persona i al moment que estem, inclús durant l'any, no? No tot l'any es poden fer les mateixes feines. Jo crec que això ja s'està fent molt als centres especials de treball, perquè hi ha un canvi importantíssim de com eren fa 20-30 anys els centres especials de treball a com són ara, que estan més pensats en les capacitats productives de la persona que no en el que jo vull oferir com a centre especial de treball. Què ens faltaria ara? Doncs que tinguéssim elements de valoració on estiguessin clares les capacitats laborals de cadascú, les meves i les vostres i les de cada persona. Per què serveixes tu? Per què serveixes tu? Això encara no existeix, però bueno, és un pas endavant de que puguem valorar aquestes capacitats laborals. I en el món de l'habitatge, quins canvis es proposen? Amb el món de l'habitatge, doncs el mateix, que siguin a la comunitat, sobretot, que evitem que les persones visquin per concepte fora dels centres urbans, perquè a tothom ens agrada, a la majoria ens agrada el centre urbà, llocs petits, perquè a ningú li agrada viure, sobretot quan és jove, amb tanta gent dintre de casa, movent-se cap amunt i cap avall, i amb llocs que pugueu tenir el màxim de decisió. Anar cap a cada vegada més a nuclis petits, més autonomia, més personalitzat i una atenció més del que necessita cada persona en cada moment. No nuclis grans, com, no sé, si vosaltres coneixeu residències aquestes que viuen 60, 80, 100 persones al mateix lloc, com a la gent gran, sí. Pues, encara existeixen. Això és un model una mica obsolet, però que la llei ho permet. I a la societat quins canvis falta perquè s'escoltin la nostra veu? Perquè ens escoltin la nostra veu? Uf, suposo que plataformes que facin molta difusió. Jo crec que això, com a DINCAT, és un projecte que tenim molt clar, que al final la veu l'hem tingut moltes vegades els professionals, les famílies, els polítics, i que ara cada vegada més estem reforçant que la tingueu vosaltres i que pugueu dir el que necessiteu i com ho voleu. Tot això en un conjunt, perquè tot hem de fer-ho amb totes les potes, perquè si no una taula no té quatre potes, cau, llavors tot això ho hem de fomentar. Però també aquesta societat en general, perquè senti la nostra veu, li falta una base, que jo penso que és l'educació inclusiva. Des de que tots, des de que naixem fins que arribem a l'etapa laboral, ens relacionem tot tipus de persones sense etiquetes, amb la llar d'infants, a l'escola, a la secundària, inclús amb altres projectes educatius de formació, si estem tots junts, d'entrada es van desmarcant les diferències i quan som adults considerem a tothom per igual. Amb el que hem viscut fins ara o s'ha anat vivint històricament és que els nens creixien apartats de la societat perquè tenien una discapacitat, anaven a escoles especials, excursions especials, esplais especials i al final no relacionàvem amb la resta de societat. I les persones que no teníem una discapacitat reconeguda tampoc sabíem res de que aquestes persones tenien unes necessitats i s'estaven creant com mons paral·lels i ara això s'ha d'acabar, ha d'haver-hi una escola inclusiva que impedeixi aquests mons paral·lels i que tothom convisquem amb el màxim de cordialitat, entenent-nos al màxim. Moltes gràcies per aquesta entrevista. A vosaltres. Què fa, tio? Oh, nen, m'has fet el graito, no sé com ha sortit, eh? Ben mal, no? Moltes gràcies, m'agrada molt.
I més m'ha posat una xapa de l'Incat, eh? Normal, la proposta.